Hola, benvinguts una altra vegada a la teca. Ara fa dies que no ens vèiem i tinc ganes de tornar-nos a fer un altre plat. El plat que us presentaré avui és un plat de sípia estofada amb patates i pèsols, que és un plat també molt tradicional per no perdre el costum del meu canal. Bé, doncs ara us presentaré els elements que necessitem per fer aquest plat. És un plat senzill. Aquí tenim la sípia, tallada ja així a quadrets. Aquí tenim la salsa de la sípia, que també li posarem en el guisat, que li dona un gust molt especial, molt bo. Les patates, després pèsols, una ceba per fer el sofregit, un parell de tomàquets, que també els farem servir pel sofregit, i uns grans d'all. I no pot faltar-hi una bona copa de vi blanc sec i per coure les patates hi posarem una miqueta d'aigua. Ja podem començar. Bé, doncs el primer que farem serà sofregir la sípia. Ja tinc oli posat a la cassola. Aquest tipus de cassola així fonda va molt bé per fer estofat, perquè queda tot molt ben concentrat. Llavors, tirem la sípia, que ja la tenim, com us he dit, tallada i escorreguda. La deixarem a foc viu durant més o menys uns 5 minuts, que ja comenci a agafar una mica de color la sípia. I a continuació la traurem. Mentrestant, es va coent la sípia. Aprofitarem per tallar la ceba, així com veieu aquesta, tallada així a quartos. No fa falta trinxar-la. Una ceba així gran. Fem una mica trossos una mica més petits, per aquí. Jo utilitzo aquest ganivet de serra que em va molt bé. De fet, és un tipus de ganivet que ja és especial per tallar verdures. Ho deixem així. Anirem vigilant la sípia. Li posarem sal. Un parell de pessics de sal. Jo he utilitzat aquí dues sípies grans. Ho hem deixat 5 minuts, ja veieu que ara hi va agafar una mica de color i ara ja ho puc treure, de moment. Ho retirem. Apaguem el foc. Bé, doncs aquí ja tenim la sípia separada. Tornarem a encendre el foc. Ara ho farem una mica a foc més baixet. Doncs ja tenim l'oli calent i tirarem la ceba. I la deixem coure uns 10 minuts, així un foc més baixet, que es vagi durant una mica, però a la vegada estovant.
Bé, ha tardat més o menys uns 7 minuts o por ahí. Veieu a dorar-se. Ara hi tirarem els tomàquets que ja tinc aquí també a trossos. I els grans d'all, que ja també teníem aquí pelats. Bueno, pelats amb ell, vull dir. Ja està. I ara ho deixem 3 o 4 minuts més, que es vagi fer una mica el tomàquet, així amb el foc més baixet, perquè no s'encrimi la ceba. Només que el tomàquet agafi una mica del color. I els alls també, si no també es cremarien els alls. Bé, és un plat que és senzill. La preparació és molt senzilla. El que té més és que després, al tirar les patates, doncs ho deixem coure més rato perquè quedin més toves i la sípia més tova i tot més concentrat. Bueno, ja veieu com està quedant doncs el sofregit. Ara el que vaig a fer doncs ja serà tirar-hi altra vegada la sípia. Remenar-ho bé. Posem una mica el foc. Saltejarem una miqueta. Que quedi això ben... que vagi agafant ben bé el gust de la ceba i els alls. Remenem ara un parell de minuts. Que es vagi agafant... que es vagi impregnant tot bé. Ja està això, ja està prou barrejat, ja comença a agafar una mica ja més de color. Ara ja hi tiraré les patates. I en aquest cas he posat patates més o menys no molt grans, n'hi havia 7. I ara també les patates les barregem ben bé aquí. Que també agafin una mica de color, patates. Tirarem una mica de pebre també, negre. Sempre li donarà un pèl de picantó. Ara hi tirarem... Bueno, les patates ja comencen a agafar color, doncs, i tirarem la salsa que havíem reservat de la sípia. Ho barrejarem per aquí. Tallem una miqueta. Ja està. I les barregem amb la salsa aquesta, el foc baixet. Aquesta salsa li dona un gust molt fort, amb el qual li dona més consistència en el guisat. Bé, i ara ja procedirem a posar-hi, aquí tenim el vi. La copa de vi, blanc sec, farem un moment es vagi evaporant el vi.
Quina olor que fa. Bé. I ara, després d'aquí d'un moment, ja hi tiraré l'aigua. Tot un pot d'aigua, bueno, fins gairebé cobrir les patates. Tampoc convé que quedin massa bullides. Així, ja en tindrem prou. Afegirem sal a les patates. Una cullerada i mitja, aproximadament. Més o menys. Ara li baixarem el foc. I ho deixarem més o menys una mitja hora, aproximadament, una mica de menys. I després hi afegirem els pèsols. Però quan ja gairebé tinguem les patates cuites, perquè els pèsols necessiten menys temps de cocció. Llavors, jo ara he fet servir pèsols congelats, perquè no és l'època ben de pèsols, però també són bons i queden igualment bé. I a l'època dels pèsols de temporada em val la pena posar els naturals. Però res, primer tenim de deixar que es vagi coent una mica la patata. Ho deixarem tapadet. Això ho reservem. Que sí, el foc baixet. Veieu ja quin color està agafant, així com més doradet. Ara ja hi tiraré els pèsols. Ho remeno bé. I els deixarem coure una mitja horeta més. El foc ben lent, que es vagin acabant de coure les patates i els pèsols. El foc baixet. I llavors ho deixarem reposar fins l'endemà, perquè encara que farà més gust. Mireu, aquí ja tenim la sípia estofada, que l'he deixat de reposar unes hores i llavors ha quedat, doncs, molt millor. Quin bon color que té, no? Fa molt bona olor, a més. Ara, bueno, la posarem en un plat. Com podeu veure, la salsa ha quedat així espessa, està tot molt ben cuit. El que hagi quedat espessa la salsa és degut al moïdor de les patates, que ha provocat que quedi així com tot ben lligat. Això també és degut a l'estona que ha estat de cocció. I, bueno, espero que us animeu a fer-ho. Si us agrada seguir veient els meus vídeos, doncs subscriviu-vos, i si aquest us agrada concretament, doncs doneu-li el dit i proveu-lo de fer. Us espero, doncs, la propera vegada. Ens veiem!